cámbialo. ¡Qué buena! ¡Qué buena! ¡Solo! ¡Solo!
un partit de molta lluita, ha sigut un partit bastant de joc al mig del camp, on una jugada aïllada ha marcat el desenllaç del partit. Ha sigut una jugada a l'àrea, un rebot, la pilota em cau als peus, la intento col·locar amb la sort de que va cap a porteria i mira, són tres punts importants, és un camp difícil, la gent apreta molt, l'equip també i bueno, molt bé, anava fent camí. Sí, la verdad que queda mucho, la meta, como siempre he dicho, es la salvación, pero bueno, ahora ya la verdad que queda mucho, pero empieza a preocupar un poquito. Cuando tienes 3 puntos de 12 hay que mirar algo y la verdad que algo falla, entonces, bueno, tenemos que trabajar durante la semana para que no vuelva a pasar estas cosas y a seguir trabajando. Bueno, nosaltres venim mentalitzats, sabíem que ells venien de dues derrotes consecutives, sabíem que ells, lògicament, a casa seu intentaren apretar, com així ha estat durant la primera part. Nosaltres probablement a la primera part hem sortit només buscant una miqueta la contenció d'ells, no hem estat prou bé amb la pilota, en comptes ja a la segona part hem sigut capaços de tenir algun passe més la pilota, no hem fet el futbol tan directe com a la primera part i crec que això a nosaltres ens ha beneficiat. En comptes ells, doncs la segona part ens han apretat, com ja sabíem que farien lògicament, però hem resistit bé, hem d'estar contents, portem una bona dinàmica, és veritat que patim un pelet a vegades a darrere, però la dinàmica de l'equip és bona, els 4 setmanes no hem perdut cap partit i això ens ha de donar confiança per continuar treballant.